Bona tarda. Per mi és un plaer de nou estar aquí amb vostès i participar en els diàlegs que organitza el MUBA. És un plaer que m'hagin convidat i agraeixo tant a la direcció del Joan Roca com al Xavier Tarrauella, com a l'Elisenda i al Daniel haver pensat en mi per participar en aquest cicle. Bé, avui el que es tracta és de parlar al voltant dels funerals cívics a la Barcelona de la primera meitat del segle XIX. Bé, aquesta és una temàtica relativament nova que ha despertat l'interès dels historiadors. Probablement, vostès, si han vist la pel·lícula Els Miserables, se'n recorden que hi ha una escena en la qual el general Lamarck estan portant el fèretre del general Lamarck i a partir d'aquell moment es desencadena un motí revolucionari. França, en les darreres dues dècades, ha tingut molt d'interès en treballar al voltant de la rellevància que tenen els funerals com a formes de mobilització política. I aquest és el punt de vista que adoptarem avui a l'hora de parlar dels funerals cívics a la Barcelona de la primera meitat del segle XIX. Aquesta proposta té per objectiu intentar veure quins són els canvis que es produeixen entre 1820 i 1843 en l'àmbit d'aquestes homenatges fúnebres, aquests funerals, aquests actes commemoratius vinculats a la mort. Bé, insisteixo doncs que l'objectiu d'aquesta presentació és abordar la qüestió de quines són les principals homenatges fúnebres que es produeixen a la ciutat de Barcelona i per fer-ho ho farem a través de l'anàlisi de la premsa, dels dietaris d'alguns barcelonesos i de les notícies documentades sobre homenatges fúnebres en d'altres ciutats. A grans trets hem dividit l'estructura d'aquesta intervenció en tres parts que corresponen a les tres grans etapes revolucionàries de la Revolució Liberal. La primera d'elles té a veure amb el trienni liberal, 1820-1823, la segona amb l'etapa progressista de la regència de Maria Cristina, 1835-1837, i la tercera amb el trienni progressista, 1840-1843. Bé, quina és la hipòtesi d'aquesta recerca? La hipòtesi d'aquesta recerca és que els rituals funeraris es convertiren en una forma de polititzar i mobilitzar la ciutadania en una situació d'amenaça del règim liberal. La capacitat d'amalgamar elements procedents del ritual catòlic amb elements procedents del ritual cívic va afavorir una gradual transferència de sacralitat cap als màrtirs revolucionaris. Bé, el que intentarem posar en relleu avui és sobretot veure com es produeix aquest encavalcament de rituals que s'incorporen i de rituals que es mantenen. Per tant, el que farem sobretot és enfatitzar com aparegueren nous rituals funeraris de caràcter individual i sobretot com aparegueren rituals funeraris de caràcter col·lectiu. Aquesta és una de les principals innovacions que veurem que es produeixen durant aquests anys. Bé, probablement la característica principal de tots aquests homenatjats en els funerals, en les honres fúnebres, és que han lluitat contra els enemics de la Revolució Liberal, ja fossin els realistes, els carlistes, els carlins o els propis adversaris liberals. Per tant, el ritual funerari es fonamenta sobretot amb un intent de recrear el model republicà de l'antiguitat clàssica en el que el ritual funerari sortia de l'espai pròpiament eclesiàstic per entrar en l'espai públic. És a dir, el seguici fúnebre feia un recorregut per l'espai públic en el qual allí es podia veure el fèretre amb els atributs propis de la condició de ciutadà-soldat del homenatjat. Bé, la historiografia ha escrit desenes d'articles i desenes de treballs al voltant de la importància que tenen els funerals. En destacaré uns quants, però tampoc em vull concentrar a fer una lectura extremadament exhaustiva. Els principals, doncs bé, els treballs que Luis Garrido va dedicar a Agustín Argüelles, Juan Pan Montojo a Juan Álvarez de Mendizábal, Raquel Sánchez a Manuel José Quintana, Maricruz Romeo a Joaquín María López, Manuel Rabina a Joaquín Clara Rosa, o fins i tot els darrers de Daniel Arquillué i Virginia Ramírez a José María Torrijos. Bé, tot això per posar sobre la taula el fet que en les dues últimes dècades el treball al voltant de com es fan, com són aquests seguicis, aquests homenatges fúnebres, ha interessat molt a la historiografia des de la perspectiva política, bàsicament per intentar veure si
aquests seguicis fúnebres, aquests rituals, aquestes oracions fúnebres, ens oferien més informació de com els ciutadans es polititzen, com els ciutadans es mobilitzen i com s'identifiquen amb una determinada identitat política. Bé, aquests són uns, però no són els únics, ja que ens trobem que la història de l'art s'ha interessat abastament per aquestes temàtiques. Així doncs, penso en els treballs de Carlos Reyero o amb els d'Albert Domènech, que han posat l'accent en la iconografia i en l'arquitectura temporal que es desenvolupa al voltant d'aquests homenatges fúnebres. Quan parlo, penso en arquitectura funerària, arquitectura temporal funerària, el que estic pensant són en els túmuls que s'erigeixen bàsicament a l'interior de les esglésies per homenatjar el fèretre o el difunt. I aquí ha estat molt, ha estat un camp que en els darrers 5-6 anys ha estat força prolífic a l'hora d'analitzar aquests túmuls funeraris. Per altra banda, la historiografia, com ja sabem, ha dedicat menys interès potser a la constitució dels panteons nacionals i panteons provincials en l'àmbit espanyol. Aquí només trobem els treballs de Caroline Boyd i de Juan Francisco Fuentes Aragones, tot i que en l'àmbit anglosaxó aquestes temàtiques han despertat un interès extraordinari. El darrer dels treballs és el d'Evelyn Bowers al voltant de la formació dels panteons nacionals a França, a Anglaterra i al papat. Així doncs, insisteixo en la importància que té l'estudi d'aquests rituals funeraris, d'aquests seguicis funeraris, que el que s'ha vingut a interpretar una mena com les polítiques de la mort, en paraules de Rafael Cruz. D'altra banda, en l'àmbit internacional, i aquesta és una referència que per mi és important, en el sentit de que a l'àmbit internacional s'ha enfatitzat molt la importància que té el seguici funerari com una expressió, sobretot el seguici funerari en clau contestatària, el que es fa en oposició al règim establert, com una mena de manifestació política avant la letra. I per altra banda, també s'ha posat de relleu la importància que té aquests seguicis literaris, aquests seguicis fúnebres a l'hora de crear emocions de caràcter col·lectiu. En aquest cas, jo crec que els treballs més interessants els ha dut a terme la historiografia francesa de la mà d'Emmanuel Fourage, i Nicolas Mariotte, en els que intenten posar de relleu la dimensió emocional d'aquests espais, d'aquests seguicis fúnebres, d'aquests homenatges fúnebres, a l'hora de veure com es creaven aquestes emocions col·lectives que eren capaces de generar formes de mobilització. Òbviament, això ha anat molt de la mà de l'estudi de la renovació sobre les festes cíviques durant aquesta primera meitat del segle XIX. Ens trobem també que a Amèrica Llatina, aquest és un tema que ha interessat i ha interessat de la mà, de veure com l'Església participa en la construcció de l'Estat-Nació, és a dir, veure com l'Església esdevé un suport rellevant a l'hora de participar en aquests rituals funeraris. Aquí ens trobem les obres de Douglas Attila Marcellino, que és qui més ha treballat per l'àmbit americà aquestes qüestions, fent-se ressò dels treballs de Mona Ouzouf o de Michel Bovel o de Fernando Catroga. Bé, això sí que em pretenia fer una petita introducció al voltant de quin era el concepte, de com ho treballaríem, des de quina perspectiva. Ara m'agradaria abordar la qüestió de qui són els homenatjats en els primers anys 20, aquests anys del trienni. Els primers homenatjats, òbviament, seran o són les víctimes liberals que van ser executades o van ser ajusticiades durant el sexenni absolutista, és a dir, durant el règim absolutista de Ferran VII. Aquí gairebé hi hauran diverses figures rellevants, però sobretot parlem de Lluís Lassí, que és el que tenen a vostès que poden veure en imatges, que és executat, és capturat a Barcelona, però és executat a Mallorca, ja que el general Castaños, el capità general Castaños, el transfereix a Mallorca per por a una possible sublevació. Els altres, més reconeguts, és el cas de Juan Díaz Porlier, executat a Coruña, o Félix Álvarez Acevedo, també executat a Coruña. També els casos de Félix Bertrán Delis a València o de Joaquim Vidal, també a València. Quina és la qüestió clau en aquests casos? La qüestió clau
és la idea de que aquests són herois, són benemèrits de la pàtria, són els grans herois del període, i en aquests herois el que es tracta és de donar-los l'entitat que es mereixen. Aquí veiem elements de la propaganda de l'època, de com es difon en el mite d'aquests benemèrits nacionals, d'aquests herois, d'aquests màrtirs nacionals. I el que veiem, que la pràctica usual és la d'exhumar el cadàver, exhumar el cadàver, les restes del difunt, i traslladar-los a les principals esglésies de les ciutats. Aquí el que veurem és, sobretot, en el cas barceloní, és l'exemple de s'exhumen les restes del general Lassí, es traslladen des de Mallorca fins a Barcelona, i a Barcelona es fan les seves exèquies fúnebres, a les quals es desenvoluparan a l'església de Santa Maria del Mar. Aquí en imatge podem veure el templet, el qual s'erigeix a forma de túmul a l'interior de Santa Maria del Mar. Bé, aquest templet està dedicat a la llibertat civil. La importància d'aquest templet, sobretot, és la de posar en relleu la rellevància que tenen en les referències a l'antiguitat clàssica, a l'antiguitat clàssica en clau republicana. I així, doncs, el túmul funerari erigit aquest 1821 a Barcelona esdevé original per algunes de les seves característiques. Per què? Doncs perquè és un templet de caràcter circular que no tenia cap mena de referents de forma anterior, ja que la major part de túmuls que s'havien erigit a la segona meitat del segle XVIII i començaments del segle XIX no tenien res a veure amb aquesta estructura, tenien a veure amb estructures molt més alambicades, molt més barroques, i no eren d'enclau tan neoclàssica, tan simple, i que abocaven tan fàcilment als clàssics grecoromans. Per altra banda, els que s'erigeixen durant els primers anys a posteriori de la guerra napoleònica, els dedicats sobretot a les víctimes del despotisme napoleònic o de l'autoritarisme napoleònic, penso doncs en el que s'erigeix als màrtirs de Barcelona, els que s'erigeix a Salvador Aulet, José Navarro, Joan Gallifa, entre d'altres, tindrà un aspecte sobretot centrat en la figura d'una columna central, mentre el que s'erigeix al governador de Girona, Mariano Álvarez de Castro, serà bàsicament un obelisc. Bé, així doncs el que veiem és que aquest templet en clau circular, en clau neoclàssica, el que aboca és aquesta antiguitat republicana. L'important d'aquest templet és que tots els elements que apareixen el que fan és reforçar la imatge d'aquest passat, la imatge d'un passat amb el qual es vol connectar, que és aquest passat grecoromà. I per tant s'ofereix aquesta idea d'un homenatge no només individual a través de la figura de Lluís Lassí, sinó que en la mesura que les columnes porten noms de cadascun dels personatges, dels benemèrits de la pàtria que han lluitat i mort durant el període, per tant es converteix en una mena d'homenatge col·lectiu cap a tots ells. Insisteixo doncs que aquest templet, aquest túmul funerari, està dins de Santa Maria del Mar i que tota la litúrgia funerària passa en l'espai interior de l'església. Bé, aquest no és l'únic. De túmuls funeraris en tenim molt poques evidències en clau liberal revolucionària. I de seguicis fúnebres tampoc. No en tenim pas masses. Però aquí sí que a la imatge poden veure el seguici fúnebre que es va dedicar en el seu dia, l'abril de 1820, al fèretre de Félix Álvarez Acevedo. I aquí el que poden constatar és la important rellevància de cada una de les parts del seguici, en particular la importància que té l'exèrcit i, sobretot, la milícia recent creada. Bé, m'agradaria insistir en una qüestió, fent-me ressò de les recerques darreres que ha fet l'historiador francès, l'hispanista francès Pierre Géal, en el qual ha posat en relació la importància de la tradició que sorgeix o que s'inventa en aquest període, aquest 1820, 21, 22, amb les vinculacions d'una tradició en clau catòlica. I així doncs ell fa èmfasi a partir de les evidències de l'anàlisi de les oracions fúnebres a com aquests màrtirs liberals
incorporen elements del martirologi catòlic. I així, doncs, podem constatar com en les oracions fúnebres és usual que es faci referència a que quan s'ha desenterrat el màrtir, l'heroi, el seu cos semblava que fes poc que havia mort, per tant, era incorrupte, de la mateixa manera que ho eren els sants. Alhora també hi havia una voluntat de recollir les diverses, els diversos elements propis tant de l'uniforme com de les seus objectes personals a forma de relíquies en clau cívica. Per tant, ens trobem doncs, amb una mena d'amalgama d'aquest ritual religiós en què introdueixen elements patriòtics i elements militars. I aquest és un punt important. Em sembla que és transcendent veure la importància que té com aquests rituals de caràcter funerari, òbviament en clau religiosa i catòlica, van introduint elements que connecten una tradició republicana d'una banda i de l'altra van, jo diria que la secularitzant algunes d'aquestes pràctiques. Quan veiem, quan parlem de relíquies vinculades al sabre, a la casaca que porten els generals i les tractem com a relíquies, estem transferint una sacralitat cap a un nou referent, que és aquest liberalisme en clau revolucionari. Una part important d'aquesta transferència de la sacralitat passa per mans de les dones, de les vídues d'aquests herois de la pàtria. Aquestes vídues es converteixen no només amb les que transfereixen aquesta sacralitat traslladant uns objectes i fomentant el culte cap a aquestes relíquies cíviques, com per als uniformes, les espases, etc., sinó que alhora també esdevenen una mena de dipositàries de la memòria d'aquests generals. I per tant, arrepleguen una rellevància extraordinària en l'hora d'articular aquest seguici fúnebre, aquest ritual funerari, i tenen un paper extraordinàriament rellevant. El cas més conegut probablement és el d'Emily Duguermeur, perquè és la vídua del general Lassí, però també podem pensar en Josefa Queipo de Llano i Ruiz de Saràbia, que és la vídua de Juan Díaz de Porlier, o Luisa Sáenz de Vinaigre, que és la vídua de José María Torrijos, que veurem que és un dels generals morts a la dècada dels anys 30, també amb la figura de Juana de Vega, vídua d'Esposa Mina. Bé, fins aquí tenim com una mena de ritual funerari característic d'aquests màrtirs liberals dels anys morts durant els anys del sexeni i que se'ls feia homenatges fúnebres aquests anys 20-21. Cal dir, però, que al 21 tenim algunes novetats, com són el fet de que el ritual funerari adopti una perspectiva nova quan s'intenta homenatjar, o s'intenta no, i es fa, s'homenatja als comuners morts, als lluitadors comuners, a Bravo, Padilla i Maldonado, morts a Villalar el 23 d'abril de 1521. I tres segles després, el que es fa és un homenatge fúnebre dedicat a aquests individus. Aquest homenatge fúnebre que es fa a la localitat de Villalar, tindrà repercussió, tindrà una ressò en d'altres ciutats, cas de Barcelona, cas de Cartagena, Zamora, Zaragoza, etc. I aquesta és una qüestió important. És a dir, la qüestió important dels anys 20, al meu entendre, és que el funeral no només es produeix en el lloc en el qual hi ha el difunt, sinó que es produeix també una mena de repetició, com si es tractés de petits terratrèmols, en d'altres localitats properes, o no tan properes, o almenys que formen part d'aquest entramat nacional. Així doncs, posem l'exemple dels comuners, veiem com l'exemple de la cerimònia fúnebre dedicada als comuners està centrada en Villalar, però té un ressò amb un acte a Barcelona, amb un acte a Cartagena, a Zamora o a Saragossa. El mateix succeeix amb la figura de Lassí. Si bé tot l'homenatge fúnebre es desenvolupa a la ciutat de Barcelona durant aquest 1821, aquest 5 de juliol de 1821, l'interessant és veure que també té un ressò en llocs tan propers com Vilanova i la Geltrú i tan llunyans com l'Havana. Per tant, el que estem veient és que aquestes figures, aquests màrtirs, no només són màrtirs d'un espai concret, sinó que és un màrtir que es nacionalitza amb relativa facilitat, que i el mateix succeeix, he parlat de la Sí, però podríem parlar de com Arco Güero li celebren homenatges fúnebres a Tarifa, a San Fernando, a Màlaga, etc. Què intento posar de relleu amb això? El que s'intenta és fer evident la importància de com
aquests cultes que s'estan desenvolupant al voltant d'un individu que té d'aquí és definit com a benemèrit de la pàtria, aquests homenatges fúnebres es reprodueixen en diferents indrets i això ajuda a nacionalitzar aquests individus, a convertir-los en un referent nacional per part del col·lectiu liberal, fins al punt que molts d'ells acabaran sent inclosos en a les parets del Congrés de Diputats, en aquell moment les Cortes. Bé, aquesta era una de les qüestions noves que succeeixen, més que noves, perquè algú podria dir no, això ja ho havien fet amb els reis, però sí, és veritat, ho feien amb els reis, però no només ho feien amb els reis i amb els papes, el fet aquest de fer-li un funeral a un rei en diverses localitats, però no aquests herois, no a civils, i menys encara els herois liberals de la pàtria, com és el que hem vist. En segon lloc, un altre dels elements claus és veure com una de les innovacions funeràries a la dècada dels 20, sobretot en aquest trienni liberal, és sobretot la vinculada als homenatges fúnebres de caràcter col·lectiu. Aquests homenatges fúnebres de caràcter col·lectiu el que fa és identificar un col·lectiu de víctimes que hagin estat un col·lectiu que hagi estat víctima o bé de l'absolutisme o bé del reialisme. Aquests, probablement els més rememorats, són el que es dedica a les víctimes gaditanes que van patir la repressió del governador el del capità general el 10 de març de 1820, que es converteix en una mena de fita, en el sentit que la població de Cádiz intenta proclamar la Constitució el 12 i el capità general el que fa és desfermar tota la seva virulència en contra d'elles i provoca un gran nombre de víctimes. Una d'aquestes es converteix en una fita recurrent d'aquests homenatges de caràcter col·lectiu. La segona de les qüestions són els homenatges dedicats a les víctimes de la partida reialista del cura Merino. Es produeix aquest homenatge el 19 de juny de 1821. L'homenatge és per l'impacte que té. En el seu dia a Barcelona circula un pamflet en el que es veuen les víctimes executades aquell 29 de juny de 1821. Probablement el que ens afecti de manera més propera és el dedicat a les víctimes de l'epidèmia de febre groga que assota Barcelona el 1821. Es produeix una celebració, un homenatge a unes honres fúnebres als milicians que han participat activament en el control de la ciutat, en abastir a la ciutat per altra banda. En el fons, en un moment en què gairebé les elites han fugit, la major part de les elites han fugit, l'exèrcit s'ha refugiat a les seves fortaleses, la ciutat ha quedat en mans dels milicians i aquests l'han gestionada i l'han governada. Així doncs, durant diversos dies es celebraran misses en homenatge a aquests milicians que havien estat víctimes de la febre groga. Aquí veiem les imatges del cementiri de l'Est, en el qual veiem com s'erigeix un monument dedicat a aquests milicians morts el 1821. Veiem l'original en el seu dia i la reproducció que se'n feu a posteriori després de la reforma. Aquesta ha estat la més rellevant en el nostre entorn i potser la més rellevant en l'àmbit nacional és la que succeeix el 7 de juliol de 1822. Aquesta genera, bàsicament, és un homenatge fúnebre dedicat a les víctimes del cop d'estat reialista del 7 de juliol de 1822, que tindrà una extraordinària popularitat i que es anirà repetint a Ceuta, Sevilla, Cádiz, Cáceres, Barcelona, Madrid, València, etc. Arribant a ser un model de festiu que el que fa és rememorar la festa del 2 de maig, convertint-se aquesta mena de celebració funerària en una mena de festa de caràcter cívic. No obstant això, encara ens trobarem amb la presència, durant aquells anys 20, de la formulació de funerals de caràcter individual. Aquí n'hi ha diversos, però em vull aturar-me en la ciutat de Barcelona en tres en concret. El primer d'ells és el que es dediquen els exiliats italians, bàsicament napolitans, i piemontesos a dos piemontesos il·lustres, que són Giuseppe Silvati i Michele Morelli. Ambdós són executats per les tropes austríaques després
de que fossin entregats pels estats pontificis, on s'havien refugiat fugint de les tropes austríaques. Amb dues figures que són centrals en aquest imaginari revolucionari napolità, esdevenen figures capdals, són homenatjades a la ciutat de Barcelona en el sentit que se li els hi otorga, se'ls hi fa, es celebra un homenatge fúnebre dedicades a elles. La importància d'això rau bàsicament en la seva condició de napolitans i per la importància que tenen que es facin a la ciutat de Barcelona. En definitiva, el que estem veient és com s'està gestant una mena de cultura transnacional de caràcter revolucionari. Aquest era un dels funerals amb els quals em volia fer èmfasi. Aquí també veuen al costat la imatge de Mamerto Landaburu, assassinat a Madrid, que esdevé una mena de gran heroi del liberalisme radical durant aquest període. Però bé, els altres dos als quals em voldria concentrar succeeixen a Barcelona i tenen a veure amb el cas dels funerals dedicats als milicians. Ambdós són dos funerals que tenen unes característiques específiques que els otorguen una rellevància important. El primer d'ells és dedicat a Francesc Sabartés, àlies El Carranca, mort el 18 de desembre de 1822, i el següent és el de Domingo Puig, també un milicià, mort el 23 de juliol de 1823. La importància d'ambdós és bàsicament que el ritual funerari es desenvolupa essencialment en l'espai públic. I per tant, en un moment en què l'espai públic s'està secularitzant, en què s'estan retirant dels carrers els sants i les imatges religioses i que s'estan començant a destruir convents per obrir places, veiem com la importància de desenvolupar el ritual funerari, el seguici funerari, a través de l'espai urbà de la ciutat de Barcelona. Així doncs, a Barcelona es produeix en la figura, quan es celebra l'homenatge fúnebre a Francesc Sabartés, el que veiem és que els batallons de la milícia i les autoritats acompanyen el fèretre. El fèretre va en primer pla i el que veiem és que sobre el fèretre trobem un fusell, el casc que portava el milicià, la corona de llorer, i és cobert per una mena de vel mortuori que pertanyia al gremi del milicià. Per tant, evidentment, amb tots aquests elements el que es posa de relleu és aquesta importància del recorregut en l'espai públic d'una banda i de l'altra la vinculació del jove milicià a un gremi com una expressió d'aquest món popular que es vincula a les noves identitats polítiques en clau revolucionària. Aquest és el segon dels exemples que els posava. El tercer és el de Domingo Puig, que en aquest cas el que es fa és enfatitzar no només la seva condició de màrtir, sinó també la seva condició de benefactor. I així la Junta de Socors va fer que el fèretre fos acompanyat per 300 joves i ancians pobres. El que feia és promoure aquesta imatge del milicià benefactor. Així doncs, el fèretre del milicià es va cobrir amb els elements propis del seu uniforme, l'espasa, la gola, etc., i alhora també amb els pendons de color morat que eren propis dels comuners a l'època. Els comuners és una de les societats secretes que vertebrava el liberalisme revolucionari o radical a la ciutat de Barcelona i a les altres ciutats espanyoles. Així veiem doncs, com aquí encara pren més èmfasi la importància del recorregut fúnebre, en la mesura que el recorregut del seguici el passa per la plaça de la Constitució i quan arriba davant la làpida de la Constitució, l'actual pla de Palau, el que fa és que l'eclesiàstic Patrick Moore, en castellà l'acaben castellanitzant el nom, Patricio Moore, el que fa és pronunciar unes paraules als congregats i jura venga la mort del milicià. La premsa a l'època el que diu és que l'espectacle era digne de l'antiga Roma, que la comitiva havia tancat l'acte amb crits de visca la Constitució, a la pàtria, visca la pàtria i visca la sobirania nacional. Per tant, doncs, tornem a veure aquesta tradició dels herois republicans romans, com s'integrava clarament en el ritual funerari. No en va, feia apenes un parell de mesos que el 19 de març de 1823 a Barcelona s'havia erigit
un temple dedicat a la deessa de la llibertat, per commemorar la promulgació de la Constitució del 12 el 19 de març de 1812. Així doncs, insisteixo en la importància que tenen aquests actes d'irrompre en l'espai públic i no limitar-se al seu desenvolupament en l'àmbit de l'Església i alhora de com es posa en valor ja no només a individus d'una extraordinària rellevància per als seus actes en el camp de batalla, sinó també la violència contra les víctimes anònimes, com hem vist per part dels sectors, realistes. Bé, així doncs, m'interessa destacar aquestes qüestions per posar en veure la importància que té aquests actes per part aquests rituals funeraris en claus liberals revolucionaris, la importància que tenen, perquè veurem com immediatament després de que caigui el règim liberal el 1823, el que es produirà és com les tropes reialistes, que són les que juntament amb els 100.000 fills de Sant Lluís han fet caure el règim liberal, el que insistiran o tindran especial fascinació per intentar destruir els cadàvers d'aquests personatges il·lustres dels quals hem parlat. I així veurem com desenterraran els cossos de Luis Lassí, de Felipe Arco Agüero, de Félix Acevedo, de Félix Álvarez y Acevedo o de Juan Díaz Porlier i destruiran els cossos. Això, el que ens donava, posa en èmfasi la voluntat de voler destruir un culte, aquest culte liberal revolucionari, que posava en qüestió el culte catòlic i el monopoli del poder per part de les autoritats eclesiàstiques i monàrquiques. Algú pot impugnar a la premissa dient bé, això no era propi, no era exclusivament de l'àmbit reialista, sinó que en el món popular aquestes coses també passaven. Si més no, recordem-nos també de com als anys 30, a l'any 1835, la multitud, definida a l'època com a patuleia, la multitud de joves, no, en aquests moments ja encara no eren milicians, però joves teixidors, mariners i pescadors, van acabar assassinant el general Bassa i destruint el seu cos o arrossegant el seu cos per la Rambla fins a acabar-lo pràcticament destruint. És veritat també que ens trobarem que durant la Guerra Civil de 1822 i 1823 hi han atacs d'una violència extrema per part dels milicians contra eclesiàstics que en alguns casos els porten a destruir el propi cos de l'eclesiàstic i a exhumar alguns eclesiàstics que estaven enterrats. Però això no es fa de forma sistemàtica i exhaustiva com ho farà el reialisme en els anys del 1823 al 1833, la coneguda dècada ominosa. Per tant, el reialisme persegueix la voluntat de destruir el cos, d'acabar amb el ritual polític i de trencar aquesta competència al monopoli catòlic, el monopoli catòlic que té, el monopoli del culte catòlic i del poder que té tant el món eclesiàstic com la monarquia. Permetin-me que em passi una mica més enllà. Aquesta tradició dels reialistes de destrucció del cos té molt a veure amb la voluntat de deshumanitzar el món liberal i sobretot els referents d'aquest liberalisme. I així és, cal veure una línia de connexió en la pràctica d'alguns carlins, com el cas de Ramon Cabrera, que veiem aquí, d'enarbolar la bandera amb la calavera i el sabre, i sobretot la propaganda que difonen de com els presoners liberals, un cop estaven empresonats, han dut a terme pràctiques d'enclau de canibalisme entre ells per poder sobreviure. En bona mesura, la idea és deshumanitzar aquests individus liberals i justificar la destrucció alhora dels seus cossos per les pràctiques rituals que duen a terme. Bé, situem-nos doncs a la dècada dels anys 30. Als anys 30, amb l'arribada de la regència, retrobem de nou els homenatges fúnebres.
No em detallaré aquí la llista, però és una llista llarguíssima en què podem parlar des de José María Torrijos a Màlaga, també Ignacio López Pinto, Juan Rumí a Màlaga o Mariana Pineda a Granada. N'hi ha molts més, la llista és llarguíssima i gairebé cada localitat, sobretot al sud, ens trobem que té els seus herois particulars. Aquí el que poden veure en les seves imatges són la plaça que li dediquen a Torrijos a Màlaga, amb el monument al centre, i la que se li dedica a Mariana Pineda a Granada, amb el monument dedicat a Mariana Pineda. Que vull que tinguin present en això és que els cossos i els homenatges fúnebres es faran a la dècada finals, aquest 35-37, però no serà fins a la dècada dels 40 en què s'articularan o s'aixecaran aquests monuments en l'espai públic. La importància, doncs, és en aquest cas, i aquí és una significativa diferència, és que els homenatges fúnebres que es produeixen en aquestes dècades dels anys 30 i començaments dels 40 tendeixen a ser d'abast local. És a dir, així com havíem vist que durant el trienni liberal aquests homenatges es anaven repetint a una ciutat rere una altra, aquí en els anys 30 el que veiem és que cada ciutat té el seu sant local. En aquest cas no és un sant, sinó és un heroi liberal, però cada ciutat té el seu i no hi ha repeticions en d'altres ciutats. Per tant, tot queda en una dimensió extraordinàriament local. Aquesta proliferació de monuments a l'espai públic serà interrompuda després de la mort de Juan Álvarez de Mendizábal, en què s'acabarà aprovant una llei a la Corts per la qual el que es deia és que no es podia aixecar cap monument a l'espai públic dedicat a algun individu que hagués mort en un període inferior a 50 anys. Òbviament això impedia que tots aquests liberals que havien lluitat durant els anys 20, els anys 30, en favor de la llibertat i en contra dels reialistes o en contra dels carlins a posteriori, se'ls pogués dedicar una estàtua, un homenatge a l'espai públic. Per tant, aquesta serà una fita clarament important. D'altra banda, per tornar a la ciutat de Barcelona, veurem que a la dècada dels 30, en particular, les dues morts i els dos homenatges fúnebres que tindran més ressò són els que es produeixen el 1837 i el 1839, respectivament. El 1837, després de la bullanga del 4 de maig de 1837, el dia 9 de maig, és afusellat Ramon Xaurador, que ve a ser una mena de pare del republicanisme de l'època i que ha passat a la història d'Espanya com el primer dels republicans. En segon lloc, el 1839, després d'haver passat un període de repressió i d'exili, més que d'exili, de desterrament, haver estat desterrat a l'illa de Mallorca, retorna Guillem Oliver, que havia estat l'últim alcalde progressista el 1837 a la ciutat de Barcelona. Apenes una setmana, 10 dies després d'haver tornat Guillem Oliver a la ciutat de Barcelona, ha mort. I el funeral es converteix en una manifestació de protesta en contra l'acció del capità general moderat, Álvaro de Mer. Álvaro de Mer és qui havia, d'una banda, endegat una repressió fortíssima contra el liberalisme progressista que havia enviat, no només havia afusellat, havia ordenat que s'afusellés Ramon Xaurador, sinó que a més havia enviat a centenars de liberals a l'exili o havien estat desterrats. Els que aquí esmentàvem era Guillem Oliver, que havia estat enviat a Mallorca, però molts d'ells havien estat enviats a Canàries i d'altres a la illa de Pinos, just davant de la illa de Cuba. Per tant, aquest funeral dedicat a Guillem Oliver esdevé una gran expressió de protesta en contra del capità general. En aquesta acció de protesta ens diu la premsa a l'època que 458 patriotes exaltats portaven antorxes i hi havia quatre músiques lúgubres que els acompanyaven. Així doncs, la litúrgia funerària d'Oliver posava de relleu la importància d'aquesta acció contestatària i alhora posarà en èmfasi com quan es traslladen el fèretre, el traslladen al cementiri, allí, com si de l'antiguitat clàssica es tractés, es produiran un recital de poesies i de discursos laudatoris al voltant de la figura d'Oliver. Oliver és la representació de tots aquells que han perdut la vida
arran de les represàlies que havia dut a terme el capità general Álvaro d'Amer, i per tant serà tractat de la mateixa manera. La comparació és idònia, sobretot si ho veiem amb la figura d'en Francisco Espozimina, ja que Francisco Espozimina havia mort uns apenas un parell d'anys abans, era llavors tot just havia abandonat la Capitania General de Catalunya, i Francisco Espozimina, el ritual funerari que desenvoluparà a l'espai públic apenas congregarà 220 individus, gairebé la meitat justament dels que havia congregat Guillem Oliver. Espozimina, el seu cos serà traslladat a Pamplona i allí la seva dona el que farà és encarregar aquest mausoleu per dipositar el seu cos a la catedral. Recordin, però, que el cor d'Espozimina romandrà amb la seva dona al llarg de la seva vida i serà enterrat amb el cor del general. Bé, per altra banda, m'agradaria constatar que a partir d'aquest període, en aquesta dècada dels anys 30, les expressions d'honres fúnebres, homenatges fúnebres de caràcter col·lectiu, es redueixen extraordinàriament. I en el cas, i gairebé se centren en l'àmbit local, a Madrid, la commemoració de les víctimes del 7 de juliol de 1822, les que havíem esmentat anteriorment, com també les dedicades al 2 de maig de 1808, en l'àmbit de Saragossa es redueixen a la celebració del 5 de març, una lluita dels saragossans en contra de les tropes carlines, però m'interessa focalitzar-me sobretot en un aspecte, que és la importància que se li otorga a les víctimes del carlisme, les víctimes del carlisme durant el setge sobre la ciutat de Bilbao, que es produeix el desembre de 1836. Per què? Doncs perquè aquestes víctimes, acabaran convertides en una mena, aquesta data, acabarà convertida com una mena de data rellevant, com una mena de festivitat nacional. S'intentarà dur a terme la consagració d'aquest homenatge fúnebre com una mena de festa nacional. I així a Barcelona s'erigirà el 5 de febrer de 1837 un túmult dedicat a les víctimes del setge de Bilbao. En aquest túmul veiem aquesta fórmula de piramidal en la qual es pot veure en un frontis on s'observen les victòries, la victòria liberal enfront dels carlins. Evidentment, aquí el que ens trobem és una recreació de nou del que era el mite del 2 de maig, la cerimònia vinculada al 2 de maig, que s'intenta canalitzar a través de la festivitat vinculada al setge de Bilbao, però que malauradament que no tindrà continuïtat en les dècades posteriors. Bé, la tercera etapa, que sembla que començo ara, és la dedicada als anys 40, i aquesta dedicada als anys 40 ens porta sobretot a observar els diversos funerals que es produeixen a la ciutat de Barcelona aquesta dècada dels 40. Probablement aquells funerals que siguin més rellevants són els que impliquen la recuperació d'una banda en l'àmbit espanyol, sobretot a Madrid, de la festa dedicada al 7 de juliol de 1822, que hem vist que als anys 20 i era als anys 30 també i als anys 40. Insisteixo doncs que en aquestes festes als anys 30 i als anys 40 no es nacionalitzen, no arriben a Barcelona, però per contra a Barcelona el que sí que ens trobem és com les festes de caràcter col·lectiu ja no són patrimoni dels sectors més radicals, sinó que ens trobarem que el 1843 es celebra, al finals de 1842, al desembre de 1842, es celebra un funeral durant 3 dies dedicat als militars morts el novembre de 1842, militars que havien mort durant la repressió que havien exercit sobre la Bullanga. Un diari de la ciutat explicitarà i dirà: bé, fue una celebración muy lúcida pero poco concurrida, en la que apenas concurrieron, militares. Evidentment, doncs, constatem de quina manera s'està estenent aquesta forma de culte entre diversos col·lectius i identitats polítiques.
D'altra banda, però, m'agradaria centrar-me en la que és precisament la principal de dels homenatges fúnebres que se celebren durant aquests anys 40, i que la principal és, sobretot, és la recreació durant 3 anys seguits d'un homenatge fúnebre dedicat a Ramon Xaurador, aquell primer dels republicans que havien vist executat el 4 de maig de 1837, com a encarnació de tots els represaliats als anys 30, per part del Baró de Mer. Així doncs, el Ramon Xaurador, la festa es desenvoluparà la primera vegada, festa l'homenatge fúnebre es desenvoluparà per primer cop al 1841, amb una processió cívica que va des de la catedral fins al cementiri, on allí, de la mateixa manera que havíem vist anteriorment, es pronunciarà un discurs per part d'Abdó Terradas, que era un líder republicà prou conegut a l'època, per tal d'entronar la memòria d'aquests proto-republicans. En el cas de Xaurador ja obvi que era un dels republicans, però dels liberals progressistes que són represaliats per el Baró de Mer. Aquesta commemoració es produeix, o aquest funeral litúrgic es produeix un cop, l'any següent es torna a produir i aquesta vegada adopta la litúrgia una rellevància més extraordinària, en la mesura que per primera vegada veiem com s'erigeix un túmul fora de l'església, en aquest cas s'erigeix en el passeig de l'Esplanada a moda d'altar de la pàtria. La idea és convertir-ho en un lloc de peregrinació per tal de cultivar aquest culte revolucionari envers els liberals progressistes represaliats. Òbviament, aquesta tradició liberal progressista conflueix amb la tradició republicana i la premsa es farà ressò de la presència de més de 1.000 joves en el cementiri, on s'entonarà la cançó de la campana. La campana i la cançó que havia escrit Abdó Terradas i que es convertirà en l'himne revolucionari per antonomàcia, i aquesta cançó esdevindrà un himne revolucionari per les dècades, no només per la dels 40, sinó per les dècades següents. Així doncs, veurem la importància de la cançó en la mesura que setmanes després el cap polític publica un ban pel qual es prohibeix cantar cançons republicanes, en particular la campana, perquè el que fa és que la lletra, ja que la lletra denunciava l'amenaça repressiva que suposava el retorn dels moderats al capdavant del govern. Per tant, veiem doncs com el 41 a què s'ha produït aquesta primera expressió d'aquest homenatge fúnebre, però sobretot el 42 ha arribat a ser realment impactant en la mesura que s'ha pogut dur a terme aquest túmul en l'espai públic. S'ha convertit en una peregrinació des d'aquest túmul fins al cementiri i allí s'han entonat cants de caràcter republicà. El 43 el que veurem és com aquest acte queda marmat en la mesura que l'Ajuntament de Barcelona es nega a celebrar-lo i per tant seran un grup de ciutadans de forma anònima els que emprendran la celebració d'aquest acte. La festa doncs quedarà reduïda simplement a un funeral a l'església del Pi i un homenatge íntim en el cementiri. El motiu principal d'aquesta negativa, bàsicament, és que la por de l'Ajuntament a que la festa servís d'espoleta per generar un esclat de caràcter revolucionari en clau republicana. Bé, probablement serà aquests funerals, i en particular el d'Antoni Baiges, els que otorgaran la rellevància de funeral cívic a aquestes pràctiques que hem estat anomenant. Antoni Baiges era president de la Junta Suprema Provisional de la província durant la gemància, la revolta que s'esclata al 1843, i sent ell president d'aquesta Junta Suprema Provisional de la província, morirà en acció bèl·lica lluitant contra l'exèrcit que intenta assetjar la ciutat de Barcelona. Ell és un dels gemàncios, un dels líders revolucionaris dels gemàncios, i això
quan la seva mort generarà un impacte extraordinari. Per primera vegada el que veurem és com el cadàver d'Antoni Bages, en lloc de dipositar-se en una església, acabarà dipositat a la seu de la Diputació Provincial de Barcelona de l'època, que és l'actual Palau de la Generalitat, durant 24 hores, per tal que els ciutadans puguin acomiadar-se del difunt. D'aquesta manera hi ha una mena de capella en clau laica en la qual els ciutadans poden acomiadar-se d'aquest difunt, del seu líder, del president de la Junta. El qui succeeix, Rafael d'Agullada, el que farà és dedicar-li un discurs fúnebre comprometent-se a erigir un panteó per honrar la seva memòria. Després, els congregats es dirigiran a l'església de Sant Miquel per acabar amb les celebracions de l'homenatge fúnebre. La importància en aquest cas rau sobretot en el fet de que hi hagués aquest acte d'exposició pública del cadàver per al qual els ciutadans podien entrar i veure'l i homenatjar-lo, i després acompanyat de la milícia era traslladat el cadàver fins a l'església de Sant Miquel. Per tant, aquests funerals esdevenen una mena de recreació republicana de recreació republicana d'aquelles tradicions pròpies de les quals havíem parlat dels anys de l'època tardor, de l'època clàssica, de l'època grecorromana. Per tant, insisteixo en la rellevància d'aquest acte, sobretot per aquesta expressió de... és a dir, per com el cadàver és exposat en un espai públic que representa l'espai de l'exercici de la sobirania nacional. Així doncs, veiem doncs que en els anys 40, en altres indrets, sobretot a Madrid, continuen celebrant-se aquests funerals de caràcter col·lectiu, però en l'àmbit català veiem que estan reduïts sobretot els que estan vinculant a les identitats de caràcter liberal progressista que amalgama els republicans, liberals radicals i progressistes radicals. Aquests, sobretot, estan vinculats a l'homenatge a les víctimes del 4 de maig, i entre les quals hi ha, sobretot, la figura de Ramon Xaurador. Així doncs, per acabar, m'agradaria posar en èmfasi veure com des de la dècada dels anys 20 s'expressa una tradició en clau cívico-republicana que s'amalgama d'elements de la tradició catòlica amb elements que provenen de la tradició greco-romana, i que gradualment es va desenvolupant cada cop una mica més als anys 30 i als anys 40, arribant al seu zènit als anys 40 a través dels homenatges de caràcter col·lectiu dedicats al liberalisme progressista, centrats en la figura de Xaurador, però no exclusivament amb aquesta, i amb la figura d'Antoni Bages, que es converteix en una mena de sant laic que al qual se'ls fa un homenatge públic al seu cadàver en un espai que és la representació de l'exercici de la sobirania popular, com és el Palau de la Generalitat, en aquell moment convertit en la seu de la Junta Suprema Suprema de Barcelona en el gran espai d'expressió de la sobirania popular. Així doncs, aquest edifici públic es converteix en un espai que substitueix a l'Església i esdevé un espai de reunió de la comunitat en el que peregrinen tots els ciutadans. En definitiva, aquests rituals funeraris que hem exposat avui aquí en aquesta sessió posen de relleu la tradició republicana clàssica que reforça el vincle entre el ciutadà i la comunitat política i que vesteix la identitat política del liberalisme progressista que s'amalgama amb la tradició republicana i amb el liberalisme radical. D'aquesta manera, el que estem veient és com es fomenta un culte en favor d'un poble, del comportament virtuós del poble i a l'hora de defensar el règim liberal, sense que això comporti una subversió radical del culte catòlic. Simplement es mixtifica, s'amalgamen amb dues tradicions per reforçar la idea de que els funerals liberals de caràcter progressista esdevindran un vincle perfecte entre els sectors progressistes, radicals, demòcrates i republicans que establiran aquesta tradició greco-romana vinculada al republicanisme. Bé, doncs, fins aquí. Moltes gràcies per la seva atenció. Espero que hagi estat del seu interès
i que hagi despertat la seva curiositat. Adéu, bona tarda.